Les tramitacions de testaments o últimes voluntats han augmentat un 53% durant el primer semestre d'any en comparació al mateix període que el 2020. Els notaris ho atribueixen a la pandèmia i al desig de deixar-ho tot ben lligat en cas que pugui passar alguna cosa. També han augmentat els tràmits d'herències, amb un 75% més que l'any passat. És un testament redactat per una notaria de les Borges Blanques. Aquest tipus de tràmit és dels que més s'han repetit durant el primer semestre d'any, incrementant fins a un 53% els expedits durant el mateix període que el 2020. Els notaris atribueixen aquest fet a la crisi sanitària i a la urgència de deixar escrites les últimes voluntats per si passa alguna cosa. Diuen també que cada cop hi ha gent més jove que deixa escrit el testament davant de notari. La gent volia deixar les coses arreglades. I penso que hi ha una part de feina que va quedar aplaçada d'aquesta època i s'ha ajuntat amb la feina d'aquest any. Sobretot la gent que és més jove pensant en els fills, però no tant en què els hi deixaré, sinó qui serà la persona que es farà càrrec si ens passa alguna cosa. A la província de Lleida s'han firmat un total de 3.534 testaments entre gener i juny, mentre que s'han tramitat 2.423 herències durant el mateix període, la qual cosa indica un augment del 75% respecte a l'any passat. No obstant, també ha augmentat el percentatge de gent que ha rebutjat l'herència, ja que no pot fer front a la pujada de l'impost de successions o al manteniment dels béns heretats. Si es tracta d'una herència important en immobles, si no hi ha diners, hi ha gent que no es pot fer càrrec. Segons dades del mateix col·legi, Catalunya és un país que té per costum firmar davant de notari les últimes voluntats. Calculen que ho fa un 70% de la població amb un cost d'entre 30 i 50 euros. La paeria